Hola a tothom i benvinguts a un nou vídeo del canal. El d'avui és una mica especial. Estic gravant això mateix amb el puto mòbil, ara que tinc Instagram. Bàsicament, dissabte 9 de novembre vaig sortir al tram final del programa Dicat Kids i em feien allà una entrevisteta i les preguntes i les respostes anaven molt en sintonia amb el que era el meu vídeo de presentació del canal. Però ara em podeu posar cara i és una mica més animat, així que per tots els que no vau poder veure el programa us he fet un petit resum. Així que us ensenyo un moment el meu gos preciós. Hola, Tau, saluda. I res, anem ja amb el vídeo. Doncs així, avui, aquí al programa us porto a un noi de 23 anyets, ben jovenet, que és de Barcelona, i fa ben poc, tot just fa 2 mesos, que es va obrir un canal de YouTube en català, on fins al moment doncs, penja vídeos comentant partits de FIFA i molts més temes relacionats amb el món del futbol. Ell es fa dir Drúlic, però avui el tractarem amb el seu nom real, ja que si no em liaré segurament a l'hora de comunicar-me amb ell. Dit això, bon dia, Joan, què tal? Hola, gràcies per convidar-me. Aquí no passa res, Drúlic. No passa res. Sí, bueno, Joan, Drúlic, tot s'hi Sí, val. bueno, millor direm Joan, perquè Drúlic... El Drúlic, d'on ve, el de Drúlic? Es pot dir o no? Això és el que volia preguntar. És kid friendly o no? Sí, és kid friendly. En el primer vídeo ja, que el miro ara i, hòstia, sí que se'm fa més lent mirar el primer vídeo perquè em costava molt el tema ritme, l'he anat millorant molt. Doncs en el primer vídeo explico per què vull fer vídeos en català i per què trio aquest nom. I aquest nom me'l vaig inventar quan tenia 8 anys. Vaig agafar lletres, me'l vaig posar. Després vaig descobrir que hi havia un cromo d'un jugador del Saragossa que es deia Goran Drúlic. Oh! Però bueno, jo crec que me'l vaig inventar jo. Potser el subconscient va agafar coses que sentia per la ràdio, però bueno. I sempre l'he fet servir aquest nom en tots els jocs que he fet servir, que bàsicament és FIFA perquè en tot soc molt dolent. I la MQ ve de McDonald's o alguna cosa? No, això ve d'un altre joc. L'únic altre joc en el qual he sigut bo, que és el Travian, que el meu pseudònim allà era Maestre Quesero, i llavors MQ. Ah, Maestre Sí, m'agrada molt el formatge. Ojete. I llavors, allà, si vols fer-te notar, necessites un nom prou patètic, però que a la vegada diguin aquest tio està boig. Llavors, hem de vigilar. Vale, doncs vigilarem. Maestre Quesero, déu-n'hi-do. Com no, la primera pregunta que sigui aquesta, i és que per què vas decidir obrir-te un canal de YouTube a sobre en català? Bueno, aviam, jo porto molts anys a Twitter i aquest últim any he estat penjant uns fils llarguíssims amb centenars de missatges. Som al teu Twitter, som al teu Twitter. Benvinguts al primer vídeo del Pau, se t'ha colat el Ai, vídeo. I jo ja em sentia còmode fent això, però sí que la quantitat de gent al qual pots arribar és molt petita. I aquesta gent, però, em va esperonar a obrir-me el canal de YouTube perquè a l'estiu, quan s'acaba tot el que és el mode online, s'acaba perquè falta poc perquè surti el següent, llavors la gent deixa de gastar-se la pasta allà. Doncs tots els creadors de contingut, tots els youtubers famosos comencen a fer mode carrera. Mode carrera? Sí, que hi ha el mode online i hi ha diferents modes. Un és el mode carrera, que és el que faig jo. Ets un entrenador... Jo no entenc res, perdoneu. Sí, no entenc res. S'ha de dir que aquí, a l'equip, els tres estem super desil·lusionats. Il·lustra'ns, Drúlic, MQ, Maestro Quesero. Maestre. Hi ha diferents modes. Llavors, el que mou més diners i, per tant, dona més visites és l'online. Però quan està a punt de sortir el següent FIFA, gastar-se molts diners allà no té sentit. Llavors, els youtubers fan molts directes de 2, 3, 4, 6 hores, que a mi em semblen indigeribles. Home. I, a més, doncs, clar, jo vaig dir, hauré de venir jo a salvar el mode carrera i ho hauré de fer en català. I les 4 persones que em seguien em van dir, sí, sisplau, fes-ho. Llavors, jo vaig agafar, encara tenia el FIFA 18 en aquell moment, jo no em faig any sí, any no, doncs 18, ara toca el 20. I vaig començar a fer-ho amb aquell FIFA que tenia el Liverpool. L'objectiu era doble, fer guanyar la Champions amb el Liverpool i a la vegada recordar com s'ha dit en vídeos per quan comencem a FIFA 20 que fossin decents. I és això que us deia del ritme. I doncs, d'on ve tota aquesta afició per al futbol? Hòstia, això des de ben petit. Des de ben petit que a casa, no? Bueno, mons pares no eren gaire futboleros. Ma germana ho era molt del Barça. I va enganxar tota la família. Llavors jo també sempre he jugat a futbol i he jugat a futbol jo amb els peus, però hi he jugat també amb tots. Jo feia col·leccions de cromos, sí, amb els peus també. Encara hi jugo, ara faig patxangues els divendres amb els amics. Patxangues? Què són patxangues? Doncs partidets de futbol 7, sí. De jajas, molt bé. Patxanga, combo, tot de paraules. Sí, jo he sigut molt friqui de futbol, sempre he jugat molt a tot. La Play va ser l'última cosa a la qual vaig jugar, de fet. Jo sempre havia sigut de jugar amb els cromos, inclús amb tazos, amb legos, amb què fes falta. Jo feia les porteries amb lego i em posava allà a jugar amb una canica. Jo tenia unes lligues amb Excel amb els equips muntats, sóc un friqui. Mireu, perquè veieu que no us enganyava.
He trobat els Excels. Això posa 2009-2010, però és la segona temporada. Remember havia començat un any abans, per tant, quan tenia 10 o 11 anys, potser que en tinc 12. Era una lliga, de diferència que és la lliga espanyola, feta amb tazos, que tenia jo molts tazos del Xinxan, molts del Dragon Ball, també en tenia del Rei León, i aquí teniu doncs, tots els partits com quedaven, la taula dels resultats, decorat amb fotos de Messi, Ronaldinho, i Quaresma. I després, el 2017, quan vaig fer Andrés a l'habitació, que vam fer obres, vaig trobar la capsa i vaig dir, me n'he de despedir d'alguna manera. I vaig córrer-me tot un puto mundial aquí, ben maco, mireu que ben posadet que està tot. En fi, que sou molt friqui, tio. No podia dir adeu a una cosa que m'havia agradat tant deixant-ho en una capsa plena de pols. En fi, seguim. Què anaves a dir, David? Que tu què n'opines d'aquestes animacions gràfiques que tenen els videojocs actualment? Vale, aviam, és que aquí és l'altra cosa. Jo sóc molt inútil en tots els jocs que no siguin el FIFA. Llavors, jo sé que em perdo tot el potencial gràfic que té aquesta videoconsola. Si la Play 4 realment pots veure unes coses que semblen pel·lícules, però sóc molt inútil. Jo sempre agafo el joystick dret, que per mi el FIFA és per regatejar, i allà és per apuntar amb la pistola, i jo sempre miro el cel i em maten al segon zero. Llavors, no ho sé fer. Llavors, em perdo tot aquest potencial, i sé que hi és. Realment el FIFA els gràfics milloren any rere any, però no són tan bons com en alguns jocs. I has participat en algun campionat d'aquests de FIFA que organitzen o què? No. No ets de... Aviam, és que competir posa molt nerviós. Jo intento jugar i passar-m'ho bé, i... I has veure alguns dels teus vídeos que quan et poses nerviós també... Sí que passa, sí. Se'm va una mica la boca. Molt bé. Doncs, i des de quan fa que jugues al FIFA? Quants anys? Mira, em vaig comprar la Play 2 a 5è de primària, que jo sempre anava a casa dels amics... Pot ser. Tenies 10 anys. Exacte. Càlcul? Exacte, sí. Matemàtiques. Molt bé. S'ha d'estudiar matemàtiques. Exacte, sí, bueno. Jo sempre anava a casa dels amics i a mi m'agrada jugar molt a jocs de taula i amb els Playmobils, i això és el que més jugava a casa. Però els meus amics no en sabien, només tenien la Play. Llavors hi havia ja un problema de comunicació perquè ells no sabien jugar a res i no tenien res del que jo jugava, i jo no sabia agafar un mando de la Play. Llavors va ser, papa, es van comprar-la, llavors per Nadal me la van donar. Quin és el teu equip preferit de futbol? Bueno, jo sóc del Barça. Del Barça, culer. Soc del Barça, molt del Barça. Al FIFA jugo amb el Girona perquè m'agraden també els reptes difícils, llavors... I el Girona al FIFA, també? Sí. Uau. Tens primera i segona divisió, ara, de fet... És que no en tenim ni idea, nosaltres. Estem en plan flipant amb tot. Sí, ja fins a quarta divisió anglesa, que també vaig agafar un equip i el vaig pujar a primera. El vas pujar a primera, tu? Sí, no, hi ha moltes A cop possibilitats. de guanyar partit. Joan, Digues. pregunta sèria. Neymar hauria de tornar al Barça? Uf. Jo crec que ja ens va deixar prou tirats, o sigui... Neymar em sembla boníssim i m'agrada molt, però jo no el tornaria a fitxar perquè ens hem menjat els diners de Dembélé, que a mi m'agraden i crec que ja hem de confiar un últim any. Coutinho sí que té les cames molt curtes i no el vull per res, però ara ja comença a venir jugadors joves. Bueno, no podem fer que Ansu Fati sigui el davanter titular ja, però sí que l'hem d'anar donant minuts. No sé, crec que el seu tren ha passat. Val, doncs, quin és el teu setup a l'hora de fer els vídeos? Bueno, de fet, no ensenyo la cara perquè no tinc setup. Perquè m'hi vaig posar un estiu i és com, no tinc webcam, webcam i si tinc webcam he d'endreçar l'habitació. Llavors, massa follon. Senzillament gravo les partides o al disc dur, i després del disc dur ho edito directament. Una pregunta, jo és que, com que soc Endavant. expert, tot això dels gameplays, de gravar els jocs, jo com a pare, per exemple, ho trobo com que no... O sigui, no primer, ara ja ho començo a entendre. Ma mare deia el mateix, ara ma mare és la meva fan número 1 i no perquè sigui la meva mare. Ma mare em preguntava, però quina és la gràcia d'això? No és futbol, és mentida. I jo li deia, aviam, tu per què mires futbol? Diu, per divertir-me. Tu per què mires pel·lícules? Diu, per divertir-me. Doncs ja està. És un futbol d'una pel·lícula, és per divertir-te. I com hem de fer perquè n'hi hagi més en català, Drulic, MQ? És picar pedra i tenir picardia. Jo crec que estic aquí perquè vaig agafar per fer l'entrenador del Girona l'Andreu Ginola de la Sotana, i això ha agradat molt. Clar, pots jugar amb aquest joc de ficció i realitat. És una persona real. Personatges Bueno, l'he hagut de fer jo, és el màxim que es pot assemblar. Però és el seu nom. És el seu nom i jo jugo com jugaria ell, al 4-3-3, superguardiolista, etc. Llavors això em permet ja moltes bromes i el gameplay surt sol. Bueno. Doncs res, que espero que us hagi agradat aquest vídeo i ja ens veurem al següent, que tornarà a ser de FIFA, vale? Vinga, xau. Això és un intent de sintonia final, like per la vergüenza ajena,